I efectivament són els francesos els primers que van allà, queden admirats per la cultura culinària, sobretot de Japó, en aquell moment que descobreixen, fan també la seva primera implantació, però sobretot recullen el missatge i ens el porten. La primera implantació que ells fan allà és molt important de retindre, perquè dins d'aquestes quatre i breus pinzellades que us prometo de fer, n'hi ha una que és entendre què passa en el món de la cuina, perquè avui dia això a nivell internacional té la preeminència que té, què passa amb això de la revista Reston, les tres Michelin, quina realment és la incidència que té el factor de l'alta cuina dins de la societat actual. I s'ha d'entendre per què aquests francesos posen la pica en Flandes en aquell cas, i és per una raó molt clara, perquè al darrere del prestigi d'aquests grans cuiners, que en aquell moment eren exclusivament els francesos, hi va tota una indústria, la indústria agroalimentària, la indústria turística i la indústria del luxe. I per tant, des d'aquell punt de vista, el tenir una preeminència internacional, és a dir, el llenguatge internacional de la cuina era el francès, com en el seu temps tampoc fa tant era el diplomàtic, fa que la indústria, diguem-ne, d'aquest gran país vagi al darrere. I per tant, aquells senyors descobreixen Orient i ens comencen a portar unes petites píndoles d'Orient cap a la nostra cuina. D'alguna manera no és un procés tan estrany. La cuina catalana, per dir-ho manera, i la cuina mediterrània, que és un concepte que probablement tampoc existeix en puritat, però sí la cuina que es fa a les riberes de la Mediterrània coneix això des de la ruta de les espècies. I coneix això i sap perfectament fins a quin punt una cuina com la catalana, que és des del punt de vista de cuines populars una de les més sàvies del món occidental, és receptora i deutora de tota una sèrie de cultures que a partir d'unes rutes comercials ens introdueixen i ens porten uns productes que van configurant una manera de cuinar que és com la que tenim avui dia. Dins de totes aquestes, l'àrab sobretot va ser en el seu moment molt important, evidentment la influència grega i romana a casa nostra és perceptible a tots els cantons i també en el món de la cuina, i l'oriental ho és des d'un punt de vista molt recent. I ho és no només perquè com a forma de vida cultural hagi traspassat fronteres i avui dia a Catalunya, a tota Europa i a totes les grans capitals, molt sovint el primer que busquem és un magnífic oriental. No ho és només per això, ho és també perquè aquesta cuina ha influït d'una manera molt positiva amb els nostres líders culinaris. I aquesta és la segona revolució que es produeix dins del món occidental. I es produeix essencialment a Catalunya, per uns factors també d'extraordinària casualitat. Nosaltres no tenim un passat, diguem-ne, brillant des del punt de vista d'alta cuina. No el tenim per moltes raons, no oblidem una cosa. L'alta cuina va sempre lligada al benestar econòmic. Per tant, el benestar econòmic, diguem-ne, del país, tot i que hagi estat superior a tot el que ha estat la península durant gairebé tota la història, o si més no, després de la revolució industrial, el que és segur és que no ha estat l'equivalent per permetre que la seva població i fins i tot les seves èlits especialment poguessin disfrutar de grandíssims restaurants. Bé, això és un fet molt recent. I d'alguna manera, nosaltres com a cuiners, aquesta generació de noms molt brillants, encapçalada evidentment per Ferran Adrià, pel traspassat Santi Santa Maria, per la Carme Ruscalleda, pel Joan Roca, que han fet i han tingut una projecció internacional, ho han fet d'una manera absolutament casual, d'una manera, per dir-ho, poc ortodoxa, gens acadèmica, perquè la manera, diguem-ne, d'accedir al meu ofici, de tota aquesta gent, no ha estat la de passar per unes escoles d'hostaleria, sinó ha estat exclusivament pel seu afany de conèixer alguna cosa que li agradava, per les seves ganes de menjar i per la seva tafaneria i curiositat d'aprendre. De fet, el que ens ha fet importants des d'aquest punt de vista és no haver perdut mai la curiositat i la voluntat d'aprendre. Aquesta generació de gent mai va estudiar en una escola d'hostaleria. Molts d'ells van començar a casa seva fent pa amb tomàquet i van evolucionar fins a tenir les tres estrelles Michelin. I de dintre de tots d'ells, i segurament, si em permeteu la petita broma, és la meva gran contribució personal a la cuina internacional, donat que vaig ser la persona que va fer el servei militar amb el Ferran Adrià i va ser la persona que el va convèncer que anés en el bulli i després ell va fer la carrera per ell sol. No? Però dins de tota aquesta gent el gran personatge és Ferran Adrià. I Ferran Adrià és el gran personatge, sobretot perquè és un home que inventa un llenguatge nou dins de la cuina i a partir d'aquest llenguatge nou captiva les èlits culinàries
dels països occidentals més importants i incorpora aquestes grans influències orientals i ho fa també en molts casos des de preceptes, diguem-ne, com els que ens interessen, de lleugeresa en els plats, de presència extraordinària de vegetals, de considerar molts productes que no ho són per raó de preu i que no eren els més cars i que eren moltes vegades els més humils i moltes vegades també els més sants. Ferran Adrià aconsegueix tot això i s'ha convertit en el símbol d'aquesta revolució. Per què? Perquè a la seva qualitat innegable hi afegeix també els grans altaveus anglosaxons. Quan el New York Times decideix, ja fa 12 o 14 anys, que les coses que es movien dins el món de la investigació de la cuina i de la modernitat i l'avantguarda de la cuina estaven passant justament aquí, li dedica una portada que provoca uns grans calfreds. I els provoca justament perquè es desplaça cap a les províncies, si pensem en la romanització, i Roma, en aquest cas París, deixa de ser l'eix que transmet, diguem-ne, d'alguna manera, la influència culinària a tot el món. Per tant, dins d'això, l'oli d'oliva, d'alguna manera, si es pogués dir gràficament, guanya una partida cabdal a la mantega i als greixos animals, que és una paraula que us agrada escoltar a vosaltres, des del punt de vista del que us dediqueu a corregir. Per tant, quan aquests altaveus anglosaxons ens situen al món, la gent que abans obligatòriament a Suècia, a Noruega, a Dinamarca, a Itàlia, a Alemanya, si volien fer alguna cosa i ser considerats havien de cuinar en francès, a partir d'aquell moment se'n donen compte que la cuina és un acte de llibertat i es pot cuinar d'una altra manera. I es pot cuinar d'una altra manera i que fins i tot tampoc és massa necessari que l'eina de prescripció internacional més important que hi havia fins al moment i que es manté raonablement dins de dalt de tot, com és la guia Michelin, els hi sancioni. El guia Michelin, d'alguna manera, què és? És una eina d'estat. Quan nosaltres parlem d'estructures d'estat sabem de què parlem com a mínim els cuiners, perquè la guia Michelin és una eina d'estat que ha estat al servei de la francofonia durant moltíssims anys. És veritat que segurament ha estat la més seriosa, però també és veritat que ha sigut una eina de penetració cultural des del punt de vista de la cuina a molts països del món occidental. Això es trenca a partir d'un moment en què un país sense tradició culinària com és Anglaterra es permet el luxe de dins de la resta del món quins són els millors restaurants. Aquesta gosadia, per dir-ne manera, seria impensable en un altre lloc que no fos un lloc preeminent d'emissió anglosaxona, diguem-ne, de missatges a nivell internacional. Òbviament, a partir de les seves antigues colònies, incloses molt especialment les asiàtiques, i a la seva antiga colònia més potent, que són els Estats Units. Que són, recordeu bé, els que ja en el seu moment, en els 80s i en els 90s, acaben descobrint, després de la gran batalla de sobre si l'oli tenia problemes i tenia problemes pel cor, que diuen no, l'oli justament és molt beneficiós i per tant són ells, en els grans restaurants i en els grans hotels allà, que ens posen de moda la dieta mediterrània, perquè necessitàvem aquests altaveus i, per tant, són ells, a partir d'aquell moment, els que se'n donen compte que també a partir de la cuina el món al voltant de la Mediterrània doncs pot tenir un sentit. És a partir d'allò i ara, justament a partir d'aquesta revista Restaurant, quan ells, amb aquests altaveus tan potents, decideixen qui són els grans emissors. Tot això que us he explicat ara, que és, i acabo ja, una petita pinzellada, té d'alguna manera aquest origen que us deia en Michel Gerard. I ho és perquè d'alguna manera els cuiners hem actuat, i el gruix dels cuiners seguim actuant sempre d'una manera molt intuïtiva. Però també, finalment, els cuiners, la gran majoria, a partir del moment en què hem esdevingut propietaris del nostre restaurant, també hem entès que els restaurants són un comerç i per tant no poden estar absents del que els envolta i, per tant, de les tendències que hi ha en el seu moment. I, per tant, també del que se'n diu, tan senzillament com això, la demanda. I, per tant, és evident que aquesta pluja fina que, sobretot, el vostre sector, des de fa molts anys, des de dècades ja, intenta, d'alguna manera, que vagi penetrant a la societat. I si en algun moment, no és el meu cas ara, algun cuiner dels mediàtics importants ha pogut fer un servei en aquest sentit de propagar-ho, és evident que aquesta pluja fina va quallant perquè tot i que el gruix de la població segurament té una alimentació més fotuda i té una alimentació encara poc equilibrada i segurament, com deia jo al principi, aquesta dieta mediterrània avui dia és un concepte antropològic perquè costa de veure al voltant, sí que és cert que aquesta pluja fina va quallant amb la sensibilitat de molta gent que cada vegada vol menjar més lleuger, vol menjar més sa
i se n'adona compte, diguem-ne, que pel factor de salut que li comporta, l'alimentació avui dia és un factor molt important. Escolteu-me, jo poca cosa més us havia de dir perquè, d'alguna manera, l'única cosa que no es pot fer a partir de certa edat és intentar presumir del que no es coneix. I, per tant, jo per això us vaig comentar quan el Manel Puig em va demanar de venir aquí d'aquestes paraules, és que jo sobre la dieta mediterrània havia de dir-lo just i potser ja era massa. De manera que molt, molt agraït que m'hagin convidat aquí a la meva. Felicitats per tota la feina que fan. Els moments no són fàcils, ni pels administradors ni pels administrats, però ens en sortirem. Moltes gràcies.